starting with the Barcelona Dragons. Trying to set up now and goes back the other way. Touchdown, Barcelona. Wilman again, who's got a big hole ahead of him, and he's in. Touchdown, Barcelona. The extra point tacked on by Angoy. Jack McNeil and the Barcelona Dragons are champions of the World League. Dragons attack. Bona nit i benvinguts una setmana més a Dragos de Sac, el teu programa on pots aprendre i saber tot el que necessites saber sobre el Barcelona Dragons. Avui programa 40, 15 ho anava a dir, que anem a esperar, anem a arribar fins a sí, però mira, és el que n'hi ha. Bueno, benvinguts a tots els que esteu així per la Ràdio de Capo. Sí, així parlem en català. Bueno, Cayu, sí, jo parlo en valencià perquè jo soc de València, Cayu, per tant, parlem valencià i parlem català. Bueno, una setmana més. Aquesta setmana es toca parlar de derrota. És el que no ens agrada, però bueno. Sabíem que aquesta derrota podia ser, sabíem que podia passar. És la que podia ser. Una setmana més per culpa dels nostres errors. Una setmana més hasta la polla dels àrbits. Però el que més espere i desitge és que no arribi un partit on nosaltres fem les coses bé, on es mereixen guanyar, on es estiguen jugant alguna cosa, i torne a demostrar la LF que té un nivell d'àrbits inferior al que vol ser com a lliga. Jo sols desitge que no arribi aquest moment i que no tinga que vindre així a aquestes pantalles a cagar-me en la puta mare que ha parit a tots els fills d'una puta que donen formació als àrbits de la LF. Perquè ha arribat a un punt que, com no soc tan tècnic com companys nostres, com l'Ancho, que pot analitzar jugada per jugada, i dir en què estan errant de cebres, jo directament me caguen la mare que es va parir perquè estic hasta la puta polla de veure el que estic veient setmana rere setmana, que mentre guanyem no passa res, però arriba un moment en el que no guanyarem i mos tocarà els collons i estarem plorant fins a la temporada que ve. Per tant, senyors de la LF, fiquen remei a això abans de que siga massa tard i la caguem. Bueno, jo ja m'he desahogat, ja he dit el que tenia que dir, ara ja puc presentar als meus companys. Avui ens acompanya el senyor Marc Segura. Com estàs, Marc? Benvingut per a tota primera volta aquí a Dragons de Sac. Benvingut. Hola. Moltes gràcies. Molt content i em fa molta il·lusió poder estar aquí amb vosaltres. M'agrada que tingues gorra. Se nota que ja l'equip de merchant dels Dragons ja està complint el que es va dir. La tenia reservada des d'abril i va arribar la setmana passada. Però és culpa de l'Elf, que consti, no de Dragons. Senyor Sánchez, Xavier Sánchez Bosch, com està vostè? Metàl·lica? Benvingut. Bon vespre. Pues estic, estic molt content, com sempre, tot i haver perdut, perquè, tot i que vam perdre per errors nostres, jo no penso que els àrbits tinguessin tanta incidència en el partit com has dit tu. No estic gens a favor de l'arbitratge de l'Elf, però la famosa jugada del... bueno, és igual, ja ho comentarem. Més endavant. El que us tinc a dir és que, com que la temporada ja ha sigut millor del que jo m'esperava en un principi, i ja estem classificats per play-off, tot el que pugui passar a partir de la positiu vindrà a més. I tot el negatiu que ens pugui venir, doncs, escolta, és experiència per altres anys. Ara, sí que estic d'acord amb una cosa que has dit sobre l'arbitratge. Jo estic segur que com ens toqui Sea Devils a play-off, que sembla ser que serà Sea Devils qui ens tocarà a play-off, a mi el que em fa més por d'aquest partit no és l'equip rival, sinó és l'arbitratge, l'equip arbitral. Em fa molt més por que... Casi Devils. Tots sabem que Casi Devils és el Real Madrid de la ELF, és l'equip del govern, és l'equip de la Lliga, he tingut molts enfrontaments a Twitter amb això, amb la gent de la ELF, però setmana a setmana la sensació és més que evident. No? I bueno, ja està, ja seguiré després, que si no em foteu bronca. Bona nit, benvingut. Sé que portes una setmana que no pares de streamejar, que estàs amb la Good Level, que estaves ahir també 6 hores streamejant. Acabes de streamejar fa un minut, s'ha fet una gent que està desitjant sentir-te en català. Com està vostè, senyor? Doncs molt bé, molt content. Al final estic molt en la línia del que deia el Xavi. Jo estic molt content amb tot el que vingui d'aquí endavant, de cara als Dragons. Vull dir, hem fet una temporada d'ensomni. Hem invertit ja... pràcticament, o sigui, hem invertit el casiller de victòries i derrotes de l'any passat, no? Estem classificats per play-off. M'heu d'explicar, perquè no he entès molt bé, per què
tenim el seed 3 assegurat? No, no, o sigui, he de saber una mica més sobre la normativa dels empats, perquè he llegit avui a la conta aquesta de Twitter de Football, no? Es diu, em sembla, que posava que som seed 3 sí o sí, i no acabo d'entendre per què, però ja m'agrada, ja em convenç. I jo he de dir que crec que s'ha dit molt per la jugada lletja aquella de que no representa, que almenys no era evident que s'havia placat el jugador després de la recepció en el terra i va tornar a arrencar a córrer i tal. Va ser una jugada molt tonta, culpa nostra, més enllà que estigui bé o malament arbitrada, que ja en parlarem. Però jo no crec que ahir perdéssim el partit nosaltres. Sincerament, jo crec que ens vam enfrontar a un equip que era superior, que ens va guanyar amb totes les de la llei i que vam competir molt bé contra un equip que té bastantes més armes que nosaltres sobre el camp. Potser no tenen millors receptors que nosaltres, perquè tenim el Kyle Swift, que és l'hòstia. Potser el seu quarterback no és tan bo com Zach Edwards, però crec que en línies generals, si analitzes posició per posició, traient els special teams, tenen millor plantilla que els Dragons, tenen més recursos i es va notar. Bueno, és l'equip favorit durant tota la temporada, i si no demostren tots els power rankings, incluïts el nostre. Amb el que no estic d'acord. Això és una democràcia, Xavier. Ja, però bueno, jo tinc vot particular. Són els dos partits que podíem prendre. El que hem de mirar darrere i fer-nos un mirar és el que perguem contra els Rams, que era el que no podies perdre, però bueno, que pergues contra els Vikings, que són els favorits, està bé, aquestes que guanyaran. Sabíem que tard o d'hora ploraríem per aquesta derrota contra els Rams. Sí, però això en qualsevol esport, està la Liga se gana contra equipos pequeños. Sí, correcte. És l'Aixina. Igual que els partits guanyen, els atacs guanyen partits, les defenses guanyen campionats, tenim la sort que tenim una de les millors defenses de la Lliga i a veure si es complís aquesta o que s'estan complint les altres. Jo estic molt enfadat amb els àrbits, jo crec que ja ho he dit. Crec que ha quedat clar i que s'ha sobreentès. Santes, santes. Estic content amb les decisions arbitrals. Però ja no són els perdres d'aquest partit, que és que el que em dona a mi la sensació és que els àrbits realment no n'hi ha hagut una taula de diàleg, com passa a totes les competicions, entre tots els àrbits i se'ls ha dit, mira, ara se pita, ara no se pita, anem a anar per aquí, anem a anar per allà, perquè cada un pita el que li és dels sants collons. I després... Si em permets, Dòria, hi ha un detall que a mi sí que em va donar molta vergonya aliena i va ser amb el tema dels rellotges al camp. No pot ser que l'Elf, amb aquestes altures, el quarterback es tingui de queixar de que encara hi ha segon del rellotge al camp mentre els àrbitres et piten un delay of game. Això no és seriós. I tampoc em sembla seriós que llavors diguin, ah bé, doncs els tanquem i ho controlem els àrbitres. Tens un marcador allà... Ja no pots veure tu com a... Estem queixant-nos la temporada passada de que els equips no tenen rellotge on fixar-se, quedem de lliga tercermundista, està mal, i ara la solució, en lloc de dir, vale, doncs anem tots a mirar el rellotge que hi ha en el marcador, no, la solució és anem a tornar-nos a llevar el rellotge que tenim. Ni siquiera, és que la falta de criteri a la de pitar me pareix molt preocupant. Jo crec que començant per ahir, si no solucionem això, no anem a ningun lloc. A part de tot això, crec que hem seguit cometent els mateixos errors, els errors que cometem nosaltres a soles, els errors que sempre es penalitzen i que aquesta volta estem jugant contra el millor equip de la Lliga i, com diu Capo, pues, evidentment, ha mereix guanyar. No és que ens han guanyat soles per nostres errors, però ho podien haver fet millor. També plorarem la derrota que tinguem aquí contra els Vikings, on després de la primera part espectacular deixarem perdre el partit en la segona part. Aquella em va semblar realment culpa nostra. Ahir sí que va ser culpa nostra. Aquesta, vull dir, només tenint els dos vegans sants, l'Anton i el Florian, vull dir, amb el joc de carrera ens destruïen. És que era abismal la diferència. Crec que... Tu mateix, Xavi, perdona. No, és igual, com vulguis. Jo crec que els Dragons no van perdre pels àrbits aquesta setmana. Jo he vist molts comentaris a xarxes socials i tal. No és cert. Si analitzem les dades del partit, dades estadístiques fredes, ens n'adonem que llardes de cursa, els Dragons en van fer 68, de les quals 40 van ser els Zach Edwards. Llardes de cursa, els Vikings, 213 en 36 intents. 6 llardes per intent. Sí. O sigui, amb dos és primer down, llarg, vale? Però és que llavors direm, sí, clar, perquè el Jiménez no hi era, cosa que és certa, però nosaltres vam estar millor en el passe. Doncs no,
perquè Zach Edwards va fer 275 llardes de passada, però el del... Ja no me'n recordo. Jackson Erdman, sí. L'Erdman en va fer 300. I va fer touchdowns, dos touchdowns de passada, mentre que Zach Edwards només en va fer un. Si seguim llegint totes amb tercers downs, ells van estar millor, van estar també molt malament, però van estar millor que nosaltres, 3 de 12 per 4 de 12, i en defensa també. I no sé si recordeu el partit, però no fèiem un puto placatge a camp obert. Hòstia, i sisplau, el Jarius Moll, que el deixin ja a la banqueta, que no torni a sortir mai més. Perquè... Tema d'Arius Moll, ara parlarem del tema d'Arius Moll, perquè... És un horror. Perquè ja hem comentat així moltes voltes que si està ocupant la plaça d'un import i la té que ocupar però la banqueta, la pot ocupar en la banqueta. No fa falta que l'ocupi en el camp. Evidentment, és una decisió de l'equip de fer un fitxatge d'un import, d'una plaça d'import per a aquest jugador que no està en la talla, i crec que s'està forçant que ja que està aquí tinga que jugar. Podria jugar el nen aquest que està allí animant al públic quan anem al camp, aquest nen podria jugar i segurament ho faré millor. Sí, potser el problema de molt és que, a més, ocupa plaça d'Americà, oi? Que representa que vols marcar diferències. I resulta que el que passa és que els rivals sempre procuren passar-li a la seva cobertura, saps? Vull dir, això no té cap sentit, diguem, a la ELF, considero. Vaja. Que moltes vegades la seva cobertura és el receptor 1 de l'equip contrari. Correcte. Perquè se pressuposa que és el millor, deu de ser el millor, per això està ocupant la plaça que està ocupant. Igual va fer, per mi va fer el seu millor partit dintre de ser un desastre. No, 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 es va menjar moltes coses, eh? Ja, però sí, no, no, però no, si el que diu Capo, o sigui... Ja, sí, que posis les dues coses. Va fer el millor partit, la intercepció que fa, però no està... La intercepció que fa no és mèrit seu. La intercepció que fa no és mèrit seu. I si ja no l'ha fet a mi... Cau el receptor. Però és que ens van dir, no, no, però és que a més és un gran retornador. Perdona? Ja, ja. Quin retorn mitjanament bo ha fet aquest tio? Hòstia, no, jo no ho veig ja. No és que centri les meves ires perquè no estic enfadat per la ruta de Vikings al Mol, però comparant, jo recordo que en el seu lloc jugava un tio, que ara no recordo com es diu, que el van fotre fora per Gordo. El Wilson, no? Sí, Sean Wilson. Que va fer dos partits molt xulos. O sigui, a tots ens van agradar aquells dos partits i ningú va entendre per què fotien fora el Wilson. Bueno, està una mica gordet, no? Estava lent, no? Deien, sí, però, bueno, però la tirania dels primers... però vull dir que era l'argument que més o menys es va aquí, entendre. Mira, no? Jo vaig estar pensant que en aquest partit el Wilson ens hagués anat molt bé, no com a cornerback, però sí com a linebacker. L'haguéssim tingut al centre, placant totes aquestes curses que feien Vegan. Necessitàvem un tipus Wilson, potser trobar a faltar el Tavares de l'any passat, que era molt incisiu pel mig, perquè precisament tenim, aquest any juguem molt bé, diguem, fent blitzes per les bandes, val? O sigui, amb el Sam i amb l'Alejandro Fernández. Crec que els Vikings això ho tenien molt ben estudiat. Van emprar una formació que em va agradar molt, que és molt clàssica, és la Formation, que tenien els dos running backs, que a més potser tenien 5 a la línia, i quan arribaven per les bandes els running backs també feien blocatges, i llavors, clar, el quarterback doncs, podia fer aquells passes que feia. Crec que també vam tindre la mala sort de que la nostra secundària no estava tan bé com altres partits. Val? Vull dir, crec que segons quins passes només sortien al partit d'aquest dissabte passat, i si el repetíssim 9 vegades més, serien intercepcions, però va ser el partit que va ser i és el que hi ha. Ara bé, crec que hi ha una cosa que han demostrat aquí els Vikings que haurem de tindre molt compte a playoffs, i és que les smash mouth i les curses contra nosaltres per centre funcionen i funcionen molt bé. I necessitem alguna cosa per previndre això, perquè si Devils ens jugarà igual, molt probablement. Sí, i sense el Brugnani, sense el Cesare Brugnani... Que sí que estarà a playoffs, eh? Sí que estarà a playoffs. Sí, esperem. Esperem que sí, però bueno... El tema és saber si arribarà bé o no arribarà bé. Perquè el Fretxa va jugar i no estava bé, clarament. Vull dir, no estava al seu nivell ahir, per exemple. Sabeu el Jason Pierre-Paul de la NFL, dels Buccaneers, que juga amb la manopla aquella? Hem recordat una miqueta això, no? D'intentar fer la teva feina, però segurament encara no estava al 100%. Sí, però bueno, però aquest partit li servirà per a tindre un poc de rodatge, per a quan toca aquest arc, que sempre jo que estigui amb el... No, clar.
I tant. I coses com la que he explicat, no? Del Proset i que ens feien moltes curses pel mig, això en realitat és bo, perquè amb aquest partit no perdíem tant. És a dir, el moment de la veritat serà pior i si arribem a pior, diguem, una estratègia que pot funcionar bé contra això, potser tenim la sorpresa. M'explico, allí potser és quan nosaltres diem, ei, sorpresa i campions. Que sí, Xavi, que ho va celebrar. Campions ho serem segur, o sigui, campions ho serem segur, això no hi ha discussió possible. Però a menys que, clar, és que anirem a ser dèbils, eh? No anirem a Viena. Sembla que tenim tots els números per el que he llegit avui per anar a Hamburg. Bé, Hamburg jo penso que és el pitjor equip dels quatre que es classificaran, sincerament, tot i que tenen un running back que ara l'estan venent ja com a MVP perquè el tio s'ho corre tot i tal. Bueno, m'és igual. També l'any passat Colònia tenia el Madre London. I, hòstia, el Madre London, doncs aquí el vam parar i vam guanyar el partit, no? Bueno, el vam parar. Però el Sievers d'aquest any, a part del running back, tenen més que tenia Colònia. Home, La defensa de Sea Devils jo crec que és l'única que ens discuteix a nosaltres com a millor defensa de la Lliga, probablement. Sí, però amb qui ha jugat Sea Devils? Sí, no, això té raó, Aquí mireu-vos, no, aquest any no. Mireu-vos, bueno, sí, amb nosaltres sí, vam guanyar, sí, és veritat, sí. Però mireu-vos, però és que ja tinc una edat i se m'obliden, ja fa molt de temps, passa el segon partit. Fixeu-vos en els calendaris, no? És a dir, inclús ells arriben molt més descansats que nosaltres perquè s'han tingut que esforçar la meitat que nosaltres, no? Aleshores, sí, pot ser una arma de, saps què vull dir, de doble filo, això, perquè, o sigui, és molt més gran, perquè els Vikings juguen molt bé, Tirol juga molt bé, i jo crec que nosaltres també. Potser no va ser el nostre partit el dissabte passat, però amb tot això, i faltant-nos molts recursos, crec que vam fer un partit bastant consistent. I tant. És veritat que Vikings, al final, tots veiem que hi havia un puntet més de superioritat. Perquè la millora que tenim aquest any és la consistència. És que sabem a què juguem. El problema és que van passant les jornades i els altres equips ja saben a què juguen i tu tens que tenir alternatives. I el problema és que durant tota la temporada no hem fet carrera, és que el problema és que durant tota la temporada hem abusat de suït, el problema és que tota la temporada estem fent les mateixes coses i quan vinga Sea Devils vas saber quan jugar-nos com ha sabut Vikings. El que jo espere és que quan tenim un gran entrenador aquest any, com és el senyor Wettinger, que quan ells vinguin a entrar-nos a parar-nos a suït, que nosaltres tinguem xoc de carrera, que nosaltres tinguem a tres cibles, que nosaltres puguem jugar d'una altra manera. Perquè si no, ja ens la saben i es passarà com contra els Vikings, que juguem un partit on ho donem tot, però no és prou perquè ells ja saben que anem a jugar nosaltres i els quatre xicotets errors que nosaltres fem es penalitzen per al final del partit. Jo tinc... Bueno, no són errors xicotets, eh? És a dir, les putes faltes en moments decisius. O sigui, vam tenir un primer i 20, ¿vale? El tercer quart em sembla que era, o ja l'últim, que no el fan, només hi havia un peu a la recepció a dintre del camp, tot i que havien passat les 20 yardes, però, ostres, en vez d'un segon i 20, fotem un ràfing de passe i tenim un primer dan automàtic. Sí, me'n recordo. Més, el tema de la falta de concentració en la jugada famosa de la passada, que hi ha gent que diu que sí que el toca, hi ha gent que no. Igual, te'n fan una tots els partits. Te fan la mateixa tots els partits. I jo quan comento el partit per Telegram, quan hi ha una primera i 20, sempre poso primera i 20 per ell, perquè sempre ens encasquen alguna d'aquestes, no? Yeah. Aquestes errades de concentració s'han de solucionar. Digues, Marc, perdona. Totalment. Dic que respecte a aquesta jugada clau on baden els nostres tres defenses, que a més són tres defenses molt bons en aquestes tasques, val? Sorprèn bastant, he de dir que li passa al Macero ja el primer quart. El que passa és que tenim la sort que crec que els àrbitres piten fora per part del jugador. Ho he vist en algun altre partit anteriorment, durant aquesta temporada, i crec que a aquestes altures, això sí que és una falta de concentració, que s'haurien d'acostumar tots, com a mínim, a fer una palmadeta al jugador i que es vegi clarament. Ja com a costum, perquè no costa res fer-la i així t'evites aquests problemes que al final et poden complicar molt la vida per una rucada, vaja. Sí, no, si és que... A mi, indiferentment de que, com sembla que diuen, hi ha una imatge en la que es veu que sí que el toquen, o sigui, és igual, no està placat. O sigui, clarament no has fet cap gest que evidenci que l'has tocat. Si, encara que tu hagis notat que el toca... Hòstia, tio, vull dir, es fiquen a discutir. És que crec que és molt evident que hi ha una pajareada important, perquè es fiquen a discutir amb qui ha marcat aquí a la jugada entre el Lester i no me'n recordo qui és l'altre, el Moll. El Brunyani, Jordi. I home, i és que és una jugada clau en un moment clau. No sé.
Sí, però diu el Marc, és sorprenent que tinguem tres jugadors que són especialistes en aquestes tasques, vaig sempre allà, però tu pots ser molt especialista en aquestes tasques, però si tu eres el Lester i tens que estar cobrint el que no està fent Moll, tu al final, per molt especialista que tinguis, tu tens que ocupar dos places. Perquè Moll està... També té collons que a Catalunya, parlant català, amb l'idioma català sí, que vingui un jugador, per molta manera que siga, que li diguin Moll, i que tu l'agarres per placar. No, tu que saps collons, tio. Fora dur, però molt, tio. El Leicester va fer un partidàs d'aquells que no es nota. Però i no a petits fer, detalls no fer, es va salvar d'una pallissa descomunal i va tindre moltes accions on feia el que deies tu. És a dir, anava sempre a, diguem, netejar la mala feina que havia fet algun company prèviament i ens va salvar molt. No va tindre la sort, potser, en aquella jugada. Jo potser criticaria que allí hagués tingut que posar la mà perquè és el que està de cara, diguem, al jugador. Però tot això per mi va fer un partit bastant redol, no dels seus millors, però sí va ser un dels millors en aquest partit. Qui vaig notar una miqueta més fluix potser va ser Jordi Brugnani, que ha fet una temporada espectacular, però hi havia alguns tackles que semblaven que els podia fer i se li anaven els jugadors. No sé, el vaig veure una miqueta com desconcentrat i no sé si és que potser estava tocat, però tot això va decidir jugar, no ho sé, la veritat. Jo tinc una pregunta, perquè no, ara ho estava pensant, estava mirant els números. Antoni Rodríguez va jugar ahir o no? El Rodríguez. Sí, el diria francès. Que, sí. Diria que sí. Sí. I no record... va fer ni un placatge? No, és que el recordo intentant fer aquesta mena de blitzes per la banda, però tota l'estona l'O-line aixecant la mà, saps? I dient-li, ei, que ventre per aquí. I llavors el Vegan aquell fent curses pel mig. És una cosa que... Ja, però el Rodríguez és molt bo per a la carrera i que no fes ni un sol tackle ahir. No sé què està... Pensa que és perquè normalment ells entren per les bandes. I el que va fer Vikings molt ben fet, considero, és que ell, la O-line seva, això ens ho explicarà millor l'Anxo en un dels seus programes, però l'O-line seva obria espais pel mig i pel mig teníem a Posito i poc més allí. I clar, Posito contra aquell tio sí que està fort, però vull dir, al final has de rodar i potser no teníem els millors jugadors per enfrontar aquest partit. I Posito va fer un partidarro, eh? Posito sí. Va fer 13 placatges, Posito. Sí, va ser el jugador de Dragons que més placatges va fer. I és ell qui corre darrere d'aquell jugador que no plaquen entre els tres jugadors, el que arriba a la Enzo en corrents, deixant-se la pell, és Posito. És un bon detall per la seva part. Sí. Els plegadors van ser Posito amb 13, Castanyà amb 12 i Fretxa amb 7. Fixeu-vos que dient que Fretxa, hòstia, no va estar al seu nivell i tal, que és veritat, ¿vale? Però va fer 7 plegatges. És el tercer plegador de l'equip ahir, jugant no al 100%, no? Diguem-ho així. I té la seva importància. Sí, però quasi tots són assistint, eh? També et dic que vull dir que Fretxa normalment sí, té un domini però va, molt... Però això vol dir castellà. No, totalment. Sí. Però sí que és veritat que no... O sigui, el Fretxa normalment domina molt la seva zona en el camp. I ahir es notava que fos qui fos, eh? Perquè, per exemple, portava fent una temporada espectacular des de la lesió del Fretxa, justament el Macero... I ahir va tenir un partit en el que es va veure absolutament superat per una qüestió de pes pura i dura. Vull dir, no hi ha una altra cosa. O sigui, Macero és un tio que si no li arriba algú a assistir al seu placatge, difícilment tombarà a un running back potent o a un receptor molt gran, no? O sigui, ja ho hem vist tota la temporada, que aquí sempre el Macero els frena i després arriba el Lester o el Fretxa per darrere i els acaben de tombar, no? I ahir el Macero es va trobar solíssim en moltes ocasions amb la marca i no hi havia manera, per exemple. Però no pot estar a soles perquè o sigui, si tu vas a cobrir, o sigui, si tu vas a placar i algú te... O sigui, si tu vas a cobrir i algú te placa, si tu vas a placar i algú te cobrís, tu tens la posició guanyada i tu pares l'altre jugador. Si, tornem a la mateixa d'antes, si cada jugador té que fer la feina de dos, un no estàs en la teva posició, o sigui, és que el que necessitem és que dos facin la feina d'un, no que un faci la feina de dos. Clar, però si fas blitz i no et serveix de res, ja tens mig equip descompensat. És que... I és el que ens està passant. Dia antes, Ramon ens comentava antes que el problema és que estava veient a finals d'agost, la setmana que ve al setembre, estava veient a finals d'agost el mateix equip, o estava veient exactament el mateix que estava veient a principi de juny. Però al final... amb el xoc i amb tot és evolucionar. I aquests jugadors, tots aquests jugadors que estem dient que estan aixint, que estan fent una temporada brutal, estan jugant tots i cada un dels minuts d'aquesta temporada. I això, de cara a final de temporada, ens va penalitzar, perquè n'hi ha equips que els costa més arrencar i a la fi estan ahir. Nosaltres hem arrencat a tope i tenim a la defensa jugant al màxim nivell tots els partits. Anem a veure que se puguen recuperar de cara a play-offs i que si en una hipotètica final o simplement el pròxim partit estiguen tots recuperats, amb els que estan lesionats i amb els que estan agotats físicament,
per a poder ser els dragos que esperem. I aquí us faig una pregunta. El dissabte hem de jugar amb els titulars o amb els suplents? No, la meva pregunta és, Xavier, el dissabte estaràs a la Tassi, no? Això m'han dit, sí. Ah, vale. És una molt bona pregunta, sí. Perquè sembla això, que tenim el seed 3 assegurat. No sé si té res a veure que és perquè som els campions, diguem, de la conferència sud, diguem, i llavors quedem el tercer campió, llavors l'últim seed pels altres. No sé si té res a veure això. Crec que aquest any el tema del seed ha estat una miqueta complicat. Però és una molt bona pregunta, Xavier, perquè no sé si és millor sortir contra Hamburg a provar coses i amagar les nostres millors armes, o simplement sortir a provar a veure si realment contra Hamburg els hi podem trobar alguns comfortes. La meva opinió és que entre que tenim jugadors cansats, mireu les rampes que va tenir el suit al final del partit, no? Els jugadors que tenim tocats, que ja no podem millorar el nostre seed, perquè la pròpia ELF ha dit avui que nosaltres ja som seed 3 i som seed 3 directes per haver guanyat la conferència. És a dir, el seed 1, 2 i 3 són els tres campions. Vale. I no entren en discussió amb el millor segon. L'únic que entren és a veure d'entre els tres qui és 1, 2 o 3. Amb els resultats d'aquesta setmana nosaltres ja no podem ser ni 1 ni 2. Vale? Ja ens quedarem al seed 3. I el que passi per darrere no ens importa. Aleshores, jo jugaria amb els suplents directament. O com a mínim que juguen més minuts els titulars, perquè també n'hi haurà titular com el Freccia que acaba de sortir. Ai, sí, Freccia. Si guardes bé, Freccia. Sí. N'hi haurà titulars com el Freccia o el César i Brunian, i si ja està, que tindran que rodar-se i tindran que jugar minuts per a... Això d'acord, però la resta, és a dir, Zach Edwards, el Kyle Sweet, Benjamin Plu, Alejandro Fernández... A Zach Edwards no li pots dir que se quede fora perquè voldrà fer totes les estadístiques del món... Doncs no ho entenc, és a dir, l'interès de l'equip està per sobre de l'interès individual. Zach Edwards ja ha tingut 11 partits per fer totes les estadístiques que hagi volgut. I el futbol americà és un esport d'equip. I, ostres, si perquè ell faci millors estadístiques ens el trenquen el dissabte, què passarà? Jo penso, i més com s'arrisca ell, hauríem de fer com a la pre-season de la NFL. Mira, jugues el primer quart o el primer drive, si et surt bé anotes i després tornuts 16 hores. No li donem pistes així dèbils de què podem fer en el partit de playoff. Ja sabem que serà contra Hamburg, probablement. Doncs escolta, a passar el tràmit. Jo aniria a passar el tràmit dissabte, sincerament. Potser Hamburg fa el mateix, eh? Potser Hamburg ve també. Sí, fantàstic. Doncs pues molt bé. Veiem un partit de segones figures que està prou bé, de segons equips. A mi em sembla bé. No, això seria de puta mare. Però Hamburg s'està jugant a situ. Sí, és que, clar. No, és veritat. Però no, Hamburg s'està jugant a situ. No sé si els interessa, perquè és que realment crec que Tirol també és un rival. Sí, és duríssim. Estàs en playoffs. Qualsevol dels quatre rivals que te toquen van a ser durs. I per això estàs ahí dalt. O sigui, però jo penso que... Per a guanyar la Lliga, per a guanyar la final, és que arribarà a la final guanyant a tots els equips que estiguin prenent. Vosaltres, si fóssiu de Cidèbils, ja sé que és... Me suïcidaria. No us vull insultar. Si fóssim Gene Constant, no? No us vull insultar ni us vull menysprear, no? Però en l'hipotètic és que fóssiu seguidors de Cidèbils, vosaltres no preferiríeu Tirol que Vikings? Jo sí. Sí, però en aquest cas... Si ja és de Cidèbils. És nosaltres o Tirol. Jo crec que ells estan jugant, diguem, per veure si som nosaltres o Tirol. I crec que pot ser pel seu sistema, nosaltres els hi anem una miqueta millor les coses com són, perquè no estem defensant molt bé les curses aquestes pel mig, que porten també ells jugant molt així durant tota la temporada. Jo crec que els podem guanyar, no són els Vikings, però tot això potser patirem una miqueta en aquesta faceta del joc. Però te val la pena, si vols, saps que els Cidèbils estan tenint un xoc de carrera bastant espectacular aquest any, tens que jugar després contra ells. ¿Te vale la pena mostrar les teves cartes que ells vegin el que vas a fer-li per aquell partit important que és el de playoff, sàpien per on vas a jugar? No, però això segur que no ho farà cap dels dos equips, eh? Vull dir, jo crec que els trucos finales, no? Allò, les jugades més importants, no? De cara a sorprendre en un moment decisiu, les big plays que tingui preparades l'entrenador, crec que cap dels dos equips les mostraria en cap dels casos en un partit com aquest que ve ara.
El punt jo crec que és més el que deia el Xavi, no? El tema titular suplents. Aquí sí que hi ha una decisió important que fer i jo crec que per la personalitat que té l'equip de Dragons no sortiran amb suplents. O sigui, oblideu-vos. Oblideu-vos de sortir d'entrada amb Cubidós. Ara bé, Pluve tocat del cop que va tenir l'altre dia, potser sí que no juga, no? Això sí que m'ho creuria. La defensa alternant molta gent en els snaps, com van fer l'altre dia, si és que el partit del dissabte, ai, del diumenge, perdó, d'ahir, de fet, no vam jugar tota l'estona amb la defensa titular tot el rato, vull dir, hi havia molts canvis. Sí, sí, Dani Franco i Del Ferro van jugar moltíssim, els dos. Te'n recordes? Preguntaves per l'Helio al Telegram. Sí, sí, que ha jugat, ara juga. Sí, ara... Va haver molta rotació. Per això, ara, no sé quin punt de rotacions hi haurà. Jo faria rotacions constants. Vull dir, i penya com l'Alarcón, que els pocs drives que els hi han donat ha jugat superbé de receptor, doncs donar-li oportunitat, per exemple, en aquest partit, no? De rebre més, de jugar més. Torrededia ha de tenir un paper més important. O Mario Flores, que pràcticament no se'l va veure, per exemple, ahir, no? Coses així, però tampoc crec que sortim amb suplents, a no ser que estigui el partit o molt guanyat o molt perdut. M'estranyaria molt per la personalitat d'aquest equip, que crec que s'enfadaria molt amb l'entrenador si els hi demanés sortir. Però és que la personalitat mateixa de l'entrenador, jo crec que és donar-ho tot i donar l'espectacle en tot moment. Al fil del que deia el Capo, de que el problema és que si Dragons no juga res no hi aniria gent al camp. No, no és veritat. Ja ho he dit, això, no? Algun moment. Jo ho he dit de dues maneres. T'has equivocat, Dòria. No ho ha dit el Capo, ho ha dit l'Ancho. L'Ancho, perdona. Vale, és que jo no he dit això. L'Ancho. No hi anirà ninguú. Guanyin, no. Per un costat, que l'entrada està seguint baixa, desgraciadament, i tu ja vam totes les històries, i es podien ficar a discutir sobre si Barcelona o Reus, però passa, me suga la polla això ara. El tema... No, que veritat, és que sempre tenia la mateixa polla. Sí. Està molt bé, serà Reus. El proper diumenge serà Reus sí o sí, llavors... Però jo ho veig de dues maneres. Per un costat, com els Dragons ja no es juguen res, n'hi haurà una baixa entrada pitjor que la resta de la temporada, o com pot ser una de les últimes oportunitats de veure els Dragons aquest any, anirà més gent perquè pot ser que no es vegués més. Què creieu que pesarà més de cara a que la gent vagi? No passarà res. No oblidem les contrasidèbils. No passarà res, no hi haurà pes. És a dir, els friquis que hi anem cada dissabte... Ja anirem com sempre. Potser ve algun curiós a dir hòstia, és l'últim partit, bueno, vaig a veure què tal. Potser ve algun autocar d'alemans, també t'ho dic, perquè això no m'esplanyaria. Confirmades, com a mínim. Quantes? 70. Joder, pues ja no vull pillar el Dragons Bus, tio. És que l'altre dia els de Surge em van donar un pel cul, tio, increïble. Eren pesats com una merda, Sí, van anar cantant o què? Estaran borratxos. Però és que no que anessin borratxos en plan malament o tal, sinó que era... Hi havia un tio en tot l'autobús, un, que era un gilipolles de manual. Vull dir, s'aixecava, es tirava un pet, es reia el pet i sol... no sé, tirant-se rots, cridant... La resta, supereducats, supermacos. Però hi havia un dels de Surge que era un toston, tio. I jo el tenia just davant i em volia morir, saps? Era allò d'una hora i quart de viatge volent escanyar una persona, saps? I era com, hòstia puta, tio. Què n'hi havia? 30 alemans d'Alemanya i un alemà de Mallorca? Sí. Tal qual. Permeteu-me l'anècdota ara que parlo d'alemanys, perquè va ser contra Rheinfire, però va ser molt divertit, que per la zona on estava, resulta que teníem la mare d'un jugador de Rheinfire, i quan van sortir, clar, la gent de Dragons va, diguem, no, escridar-se una miqueta a l'equip de Fire, i ella va girar-se a la graderia i va començar, vinga, va, home, quan surtin, una mica d'esportivitat. Us juro que des del primer snap, ella anava com una cuba, passada de vir. Va començar en plan, mateu aquestes fills de puta, saps? Tot cridat en alemà o en anglès, vull dir, però clar, es reien molt perquè dèiem, a veure, en què quedem, no? O sigui, fair play o aquí venim a arrebentar-nos la cara entre tots. A veure, de totes formes, a tots els alemans que han vingut, en general, perquè tampoc anem a... Al subnormal este tampoc anem a donar-li... No, era un tio de 30 que hi havia algú. Tu vas explicar molt bé que de 30 n'hi havia uno, però claro, jo crec que nosaltres xillem, el 4-6-10 sempre està a tope, però acaba el partit i pim-pam, menys algun subnormal, com que aquesta setmana també venen, menys algun subnormal d'algun jugador que li agraï crepar a la grada i fer el gilipolla,
el resto està seguint tot amb molta esportivitat, cada un anima el seu equip, sí, venen els alemans, si ho passen bé. Esta setmana han estat alguns companys per allí, per Viena, i, i jo he pogut veure les xarxes socials, bon rotllo, allí amb, no sé si estava Eric, Milà, Milacito... Estaven els Erics, estaven els dos Erics. Els dos Erics, sí. I la, bueno, la dona d'un dels Erics, no, les dones dels dos Erics, no? I algun més, sí, sí. Sí. Bueno, però, de fet, van fer soroll i se'ls va sentir, per la tele. Sí, sí, la sirena es va sentir i el megàfon de l'Eric també es va sentir, de l'Eric Romera. Vull dir que van fer la seva feina. Les banderes també es veien de l'Ale durant... No me referia a botella, Si viatja l'Ale, viatgen les banderes. Sí, sí, clar. Si no, no... Això està clar. I bé, sobre, perdona, sobre el fair play i els alemanys, he de dir que sí que vaig veure que els jugadors de Viena van ser de vegades una miqueta, diguem, de buscar algunes jugades una miqueta lletges. També em sembla que va sonar un Sweet Caroline quan nosaltres estàvem ja, diguem, pràcticament en el partit perdut, sabeu? Vull dir, tots aquests petits detalls, en realitat crec que fa llet, sobretot d'un equip, diguem, que juga molt bé, llavors intenta donar també una imatge perquè no necessites arribar a aquest punt, diguem, de tacar-te una miqueta la teva imatge, no? És l'únic equip, que al nostre camp van quedar com uns imbècils. I els turcs, perdona. Jo me referia... Bueno, els turcs és que va ser tal pallissa que em va importar zero. Però aquesta gent, vull dir, el Horvath aquest, que és boníssim, el safety seu, que és una màquina i tot el que vulguis, és un subnormal profund. Vull dir, és un xulo piscines. Van buscant el públic en tot moment quan va estar així. I el Xavier Edwards també. Sí. També és un boca molt, sí. És un boca ràpid. Per això et dic que aquests són un xulo piscines que, com han perdut mig partit en tota la temporada, van creciditos, i jo el que tinc ganes és d'arribar a la final i fotre'ls una pallissa al camp, al camp aquest, que és com el seu pàrquing, pràcticament, perquè és una ciutat que està al costat de Viena, i que és com, bueno, no es juga a Viena, però vaja, saps? Vull dir... Jo crec que l'any passat, tenim l'experiència de la temporada passada, que venia un equip que no sé si només va perdre un partit, i el partit que va perdre és el que no tenia que perdre i se va quedar sense títol. A veure si als subnormals estos es passa el mateix. Estaria bé, sí. Que damunt... Sí, al final és el que dèiem, el partit del cap de setmana passat tampoc era tan important o determinant, no, i això passarà d'aquí 15 dies. On es juga la final? Klagenfurt, al costat de Viena. Bueno, al costat. A Àustria, vamos. Què sol passar, sobretot al soccer, quan es juga la final al camp d'algun equip que ja la donen per guanyada? Perquè sempre, és que no falla. Que si el maracanazo, que si el mestallazo, que si el deportivo, no sé com es diu el camp del Bernabéu. O sigui, l'innombrable, deixem-lo. Posa un altre exemple. La Roma va jugar amb el Liverpool a Roma, a l'Estadi Olímpic de Roma, a una final de la Champions als 80, i la va perdre per penals. Que el Grobelar, el porter de Roma, va fer, a la tanda de penals, va fer un... Hòstia, per provocar l'últim llançament, no? Va fer veure que estava borratxo, no sé què. Bueno, això és històric. Ja tinc una edat. Sí, jo també ho faig, de fer veure que vas borratxo a alguns... No, tu hi vas, Tòria, però està bé. A veure, ara ja no me queda. Mira, me queda un poquet. Ara estic per l'últim traguet. Tu no vens, no, dissabte, Tòria, o sí? No, tinc una puta boda. Hòstia, però una boda, tio, tampoc és que tinguis un enterro. Vull dir, està bé, que ho has dit amb una ràbia, tio. No, perquè tu tens una edat que els teus amics començaran a casar-se per primera volta. Jo, en aquest cas... Sí, no me passa ja. No, no, però en aquest cas és... la segona boda del meu col·lega, i després en octubre tinc una altra boda, que és la segona boda d'un altre col·lega. Que tenim un tiquet, i tu ja, que ja ho vaig dir la setmana passada, la tercera és gratis. Ja ho saben, que si pom la tercera és gratis. M'agrada molt el comentari intel·ligent del xat del Carles Gat, que diu: acabarem la temporada que només haurem estat capaços de guanyar els Vikings un sol cop. Que trist. Si és a la final, Sí, només ha de ser la final, clar, perquè... Bueno, però sí, no ens pot tocar d'alguna manera jugar contra ell. És complicat. La Elf deia que amb un, no sé si era amb un 70% i escaig, nosaltres jugaríem amb Sidevils. El que estarà xulo aquesta setmana és veure que agafa el Sid 4. I ojo, perquè Galaxy... Poca broma, Galaxy, si es classifica,
Jo no em sorprendria si guanyen el campionat, fixeu-vos el que us dic. Perquè si em validen títol, així seria loco, eh? El Galaxy a Vikings fa 2 o 3 setmanes els va fer un meneo, sí. Guanyant-los precisament utilitzant les armes que van utilitzar els Vikings contra nosaltres, saps? Vull dir, curses pel mig i molts passes en profunditat. Vull dir, els van rebentar. Clar, el que en aquest partit, ara que dius això, els passes en profunditat, perdona, però ens vam inflar de veure passades dels Edwards a dobles i triples cobertures, eh? Sí. Hòstia... Bueno, de fet, hi ha 2 intercepcions. Sí, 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 hi ha 2 intercepcions. Que no seré jo qui critiqui els Edwards, perquè els Edwards està una mica mal vist. Però, ostres, nen, centra't una miqueta, vull dir, tira-la fora, no passa res. Potser està bé, també una mica més nerviós, perquè, clar, el rival és d'entitat, també s'estàvem jugant al tema dels Saints. I crec que a l'últim big play que es fa, hi ha molta gent que es queixa de que podia haver-hi hagut un roughing the passer que no es va pitar, inclús el suite demana com un pass interference. No sé què dir-vos amb això, jo crec que és una miqueta dubtós, llavors si els àrbitres no ho van pitar no podem fer res, però el que vull dir és, si ho haguéssim fet, potser estaríem celebrant victòria. Eh? El que vull dir és que sí que és veritat que el quart els Vikings ens dominen, però sí. Em va agradar molt que vam saber, diguem, com tornar a moure les cadenes cada vegada que arribem a aquests touchdowns. Vull dir, això també està molt bé de cara a playoffs. I sense tenir un corredor de correcte, poder. Correcte. Sense tenir un puto corredor de poder actiu a la plantilla, que jo crec que és molt important. Sí, jo penso aquesta setmana, després de veure el partit, al nostre benvolgut Toni Montón, que la setmana passada li frotarem un poc l'esqueneta perquè se n'estava aixint i el tinguem aquí. Aquesta setmana... No, va estar bé. L'he vist molt... En tot moment intentava un tipus de carrera que el partit estava demanant que sortira per fora i ell... I clar, però això, si però, això, però això és l'entrenador. Això és el play call. Això és el play call. Jo penso que això no és un error d'ell. Jo penso que va fer un bon partit. Va fer un molt bon partit. És el que passa que el Toni... El problema que té és que físicament és molt limitat per fer carreres de poder. O sigui, és molt bo. Però és molt ràpid. Però això és molt ràpid. Però és quasi més un receiving back que un corredor com a tal. Vull dir, és un tio que serveix molt per fer screens, perquè és molt àgil, és molt ràpid. Si no té una marca directament al principi de la jugada, després arribar on està ell és difícil i té molt bones mans i és molt àgil. Però, clar, si no teníem corredor en una lliga de tamany com l'europea, no teníem ahir. No el tenim en tota la temporada. No, l'Adrià Jiménez jo crec que ha fet un level up important, aquest any. Sí, però encara no arriba al nivell... És que, a veure, els level up els tenim de quasi tots els jugadors o de quasi totes les línies importants. Però estem parlant de que volem guanyar la Lliga. Per a guanyar la Lliga necessites un fora de sèrie en cada posició. I no, a dia d'avui no estem... Més que un fora de sèrie, perquè mireu l'exemple de Vikings, ells no estan al top dels jugadors, diguem. Ells estan sempre al top 5, top 7, top 8. Per què? Perquè realment... Si no tenen el número 1, pot ser... És com tindre un estil de joc que sigui, diguem, variat i cohesiu al mateix temps. Perquè una cosa que no hem parlat i que a Pio pot ser determinant, si torna l'Adrià Botella i està al 100%, serà una altra arma molt important. Tens un tight end molt mòbil, que a més és corpulent i que pot fer molt mal en atac. Mira, està tremolant l'ull a Xavier. No parles? Per això hauran d'arribar a la final, no? Vull dir, jo, si me'ls trobo, me'ls vull trobar a la final. I a la final jo penso que... És que no hem estat tan lluny de guanyar-los. Vale que els últims... Hem perdut pels últims quarts, perquè en aquest partit ens foten 17 punts a l'últim quart. Ahir. Sí, a mi que me tombes l'últim cubata, però n'hi ha que jugar-los tots, no me jodas. Ells també en aquest partit fan moltes faltes, la caguen molt, ells també en aquest partit, molt. O sigui, hi ha moltes jugades que nosaltres avancem llardes per penalitzacions seves, Vull dir, van tenir un partit una mica fallon, els Vikings, perquè quan... Vull dir, generalment, quan podien jugar de seguit i no esperava el partit per Pañuelitos, els cabrons movien molt bé les cadenes. Molt, molt bé. Però que per això ells també estaven jugant contra després d'ells el millor equip de la competició. Sí, totalment. Que també el nostre tipus de joc
i la manera en què se pelea cada pilota fa que els rivals cometen errors. I dubto molt que si ens els tornem a creuar a playoffs, dubto molt que la nostra secundària falli tant com va fallar en aquest partit. Mm. Estic segur que no fallaran ni la meitat del que van fallar en aquest partit. Som gent, diguem, tenim un equip, una secundària que potser és la millor de la Lliga, que potser no va estar a l'altura aquest diumenge passat, però jo crec que a P.O. això canviaria moltíssim. Aquell passe tan llarg que li fan a aquell jugador i no el plaquen, això no torna a passar. Allí hi haurà una intercepció, hi haurà un placatge, el que sigui, això no passarà. Estic convençudíssim. Bueno, i després també hi ha una cosa que és important, que és que els Dragons van sense cap tipus de pressió en aquests play-offs. Correcte. És l'únic equip que no té pressió. Els Sea Devils estan obligats a guanyar perquè van perdre l'any passat i són l'equip de la Lliga. Vikings està obligat a guanyar perquè ells mateixos diuen que són els millors de la Lliga. I els del Tirol estan obligats a guanyar perquè volen fotre, perquè són rivals dels Vikings. Vale? Són com el Barça i l'Espanyol. Doncs nosaltres som els únics que no anem amb pressió. Per tant, jo penso que també és un fet a tenir en compte. No? Ara, a partir d'aquí... Ells poden dir que són el millor equip de la Lliga, però bueno, això tindran que demostrar-ho. Jo també puc dir que sóc el segon millor streamer del món, el millor escapo, però això tindrien que demostrar-ho. Ojalá. Us imagineu una final Tirol-Barcelona? M'encantaria. Sí. Qualsevol final que estigui al Barcelona, per a mi, és meravellós. A més, a mi el quarterback de Tirol és el meu quarterback favorit de la Lliga. Sí, és el millor. Molt bo, tio. Ui, com vos enguen els de la Saquineta. No, a veure, el Zach m'encanta, però és que jo sóc més classicorro amb els quarterbacks. Sí. A mi el rotllo doble amenaça no m'agrada tant com un tio que tingui braç i precisió. Jo estic amb tu. Tu veus a Josh Allen i és un tio en un braç espectacular. I que me perdonen Lamar Jackson, però a mi m'agrada més un tio González. Sí. I Allen corre, vull dir que Allen sí, però, corre també. Té un canyón. Però mira, parlant abans, algú que comentava que potser no s'ha vist l'evolució dels Dragons, jo diria que sí, hi ha hagut detalls. I un d'aquests és que el Zach últimament crec que ha estat més al pocket, ha estat més segur d'ell. Potser no va estar tan encertat el diumenge, però jo crec que estava fent bé la feina, tot i que després no hi tingués un rendiment. Estava bé que corres més, pel que dèiem, perquè no estava Jiménez, algú tenia que córrer i no podia ser només Montón, però jo crec que ja hem notat aquesta evolució i així amb molts jugadors. Jo crec que sí que hi ha hagut una evolució en aquest sentit. Potser no tant com altres equips, però... En referència als quarterbacks, una cosa, m'agradaria donar una dada que algú, no recordo qui, diria que va ser el Xavi Panso, però no ho sé, en el canal de Telegram va preguntar si teníem la dada de quants sacs li havien fet a Saque 2 a la temporada passada i quants en portava aquesta. Doncs l'he buscat i l'he trobat. En el 2021, al Saque 2 li van fer 51 sacs. Aquesta temporada en porta 24 amb més partits. Clar, i això és una millora brutal de la nostra temporada. Tens una OL que li pot pixar la cara a la que tenies l'any passat. No, això està clar. Però bueno, que ens van preguntar aquesta dada i si voleu completar-les, l'any passat, Saque 2 va completar 192 passades de 357 intents. Això és un 53%. Aquest any en porta 241 de 406, que és un 60%. Sí, ja són 21, números. Són números bons. 21 touchdowns el 2021, 33 touchdowns aquest any. Per només 9 intercepcions. Que jo la sensació que tenia era que n'havia fet més. Doncs aquest any només n'ha fet 9. Sisè o setè en total de llardes de cursa, no oblidem, també és un bon canvi. Sí. Les llardes de cursa no les he comptat, ¿vale? però... Però de tots els corredors de la Lliga... Sí. Vull dir, són grans números del sac, o sigui, i tot jo el sé que critiquem. Jo sé que a Isaac es diu molt que no va fer un bon partit, sobretot perquè en el moment en què havia de fer big plays va fer intercepcions, amb la qual clarament és molt criticable. Però crec que en el fora d'aquests moments de màxima pressió, on se li va poder la pressió clarament Ibarra, crec que va fer un dels millors partits a l'hora de repartir joc, va jugar amb passades curtes, va fer molt bones passades en general i vam poder avançar molt mitjançant la passada, a poc però avançàvem. I crec que va ser un dels partits en el que vam veure un suit més, no sé, més madur, per dir-ho d'alguna forma, no? Menys alocado, més enllà de la carrera aquella de 50 yardes que es marca, que va ser un espectacle, no? Però...
Jo lamento que no haguéssim aprofitat més el 1 contra 1 que hi havia cada 2x3 del Plu amb el 27 dels Vikings, que normalment per allí vaig estar mirant alguns partits previs i semblava que era un jugador que era una miqueta el forat, en aquest cas, i també el 7, que també curiosament es diu Edwards, que estava jugant de safety. Si us fixeu, el primer touchdown que fem, el safety no arriba de lluny i Sweet agafa molt tranquil la pilota. Això crec que no ho aprofitem gaire en aquest partit i estaria bé que a Pio sí que ho intentéssim aprofitar més. Perquè crec que són els dos forats de la defensa de Vikings i són dos forats en posicions importants, considero. I, bueno, en resposta a Capo, no és que Sac farà especialment un mal partit, simplement és que Sac és de jugadors que és tan espectacular, que estan acostumbrats a un nivell que quan no és espectacular, pues, directament pareix que ha fet un mal partit. Perquè ha fet els mateixos errors que ha fet en alguns altres partits i com ha fet alguna jugada que ha salvat aquest error, pues, pareix ser que és diferent, però no crec que més enllà d'això. No, jo diria a Giselle que jo crec que no. Jo crec que podríem guanyar algun partit, però tant com per a competir en guanyar una lliga com aquesta, crec que desgraciadament encara estem molt lluny d'ahir. Jo crec que no guanyem ni, vamos. Bueno, a ver, sí, a ver, potser contra alguna uni de les més fluixes, però... Però bueno, aquesta pregunta la tenien que respondre els nostres companys de col·legi que saben d'això moltíssim més que els quatre que estem així. Una coseta, abans de que comencem a que comenci a dir buenos señores, no sé. Ja tant dura, però si encara no, per això. Quan voleu durar avui, perquè a mi m'agradaria sopar, com sempre. Jo acabo de... Sopar està covards, tio. Està sobrevalorat, sopar, Capo. Està sobrevalorat. Jo acabo de demanar i diu que a les 10 i quart estarà aquí. Vale, a les 10 i quart, vale, em sembla correcte. Notícia que surt avui sobre els Dragons, que pareix ser que l'Academy de l'Europa, no sé com es diu, l'Europa Academy esta que tenen els Dragons, la EUF Academy, i els Dragons, que és l'Europea... És el mateix, no? En realitat és el mateix, sí. El que passa és que per una norma de la Lliga no ho podien tenir oficialment com a Dragons, no? Hi havia alguna cosa així, no? Me'n recordo. Sí, alguna cosa així es va dir a l'entrevista a l'Art. Realment al final són el mateix, l'acord que han firmat els Dragons and Dragons és com el meme aquest de l'home que s'està llepant la polla retroalimenta. Tu sempre t'has romàntic. No, però és veritat, és que està molt guai. Crec que era el Sergi Artés, es posava al grup que tenim de la gent del programa, es posava el meme aquest de Spiderman, d'un Spiderman i un altre Spiderman, i crec que és un poc aixina. No sabem massa sobre la notícia aquesta. Entenem tots que vol dir que se formarà un equip per a poder reubicar els jugadors de la LF durant la temporada, l'off-season. Jo estic dient el que jo entenc i ara us preguntaré a vosaltres què enteneu i a partir d'ahí mirem. Jo entenc com a que, perquè diu que per a que els jugadors de la LF puguen jugar a la Lliga Nacional. Jo entenc que el que volen fer però és... Però no diu això exactament, eh? Diu formaran equips per la Lliga Nacional. Creació d'un nou equip amb jugadors locals i jugadors de l'European Football... Ah, de l'European Football, joder. Clar. És que jo crec que és un... Jo crec que és un projecte una mica com de cantera dels Dragons, no? Sí, seria un Dragons B, com ens deia Arnau també, que si que serà un Dragons B, doncs a mi em sembla que seria un Dragons B. Havia dit mal, pensava que era de jugadors de la ELF que no poden jugar, però no. El que entenc és que els propis jugadors que tinguin els Dragons formarà un equip nacional per a poder formar-se durant la fora temporada. Perquè sabem que els pesos pesats, alguns com per exemple el Sam, ja ha anunciat que jugarà la temporada que ve. També hi ha alguns jugadors que perseguiran al general manager a la seva nova aventura com a entrenador. Rebels? Bueno, són els Rebels de Rebels i en Sam va als Goldcats, que crec que són de Madrid. Sí, de Pinto. Sí. De Pinto, sí. Sí, però fixeu-vos el que diu el Milancito, no? Que diu que on jugarien? Diu, perquè no poden entrar a la Sèrie A, haurien d'entrar per Catalana. Doncs ja em sembla bé. És a dir, si... Jo penso que és una molt bona idea crear un equip filial al Barcelona Dragons Atlètic o als Dragonets o a les Cries de Dragó, el que vulgueu, i que juguin a Lliga Nacional i que comencin per on hagin de començar. És per fer, evidentment. Evidentment, però és que ha de ser així.
però jo penso que seria un bon al·licient també per a la Lliga Nacional que hi hagués un equip B de Dragons. Ara, amb l'odi que alguns equips li tenen de la Nacional li tenen els Dragons, aquests pobres rebrien uns plegatges no, bastant... però com ho comença? Per tant, els que soltaven els xiquets allí i el que sobrevivia era bo. Així és curtíssim, no? Bueno, igual, està bé, jo penso que està bé. Una igualment, a mi pel que dedueixo, intueixo, que potser m'equivoco, clarament, però jo crec que el projecte té una vessant bastant més formativa. O sigui, jo crec que d'entrada no crec que s'inscrigui, per exemple, per aquest mateix any que segueix un equip a Nacional, no crec que ni a primera, ni a segona, ni a catalana. Vull dir, jo crec que el que sí que es faran són equips de base, de juvenil, bueno, les categories que hi hagi en el... Però diu, a la Lliga, diu que jugaran a la Lliga Nacional, eh? Diu Lligues Nacionals. Sí, Lligues Nacionals. Lligues Nacionals. És ambigu, Dòria, ho diu així. Però jo crec, jo entenc... O crec que el més normal seria que ho miressin més de cara a categories inferiors a nivell igual, formatiu. Bueno, a més, es diu Dragons... O sigui, ho anuncia com a Dragons Academy, no ho anuncien sí. com a Dragons... Saps? Vull dir, que... Sí, sí, entenem que serà un equip de filial, o sigui, un filial, però... Això ho van fer els Barcelona, els Dragons, els Old Dragons van fer una escola de futbol americà que jugaven, sembla, ja a dalt a les escoles a la tard, no? Que hi ha... Allà van a l'Òscar Dalmau, el de la competència. I el Gavi també estava allà, la veu. La veu també va formar part d'aquella aventura i era com una escola de futbol americà que crec que mai van arribar a fer un equip i crec que mai van arribar a competir. Però seria el mateix esperit que això i a mi tot el que sigui consolidar el futbol americà... Crec que una cosa que el Bart ha dit des del minut 1 i em sembla molt bé és que ell sempre ha pensat en intentar fer un nexe, diguem, que fos amb l'ELF i el futbol americà base, començant des de baix, diguem. I això ho trobo molt bé. Si ho mirem als mateixos Dragons que tenim el 2022, l'altre dia també ho parlàvem amb l'Anxo, tenim figures nacionals que ja són figures nacionals a l'ELF, tenim joves promeses, hi ha gent que és molt jove encara i està jugant molt bé als Dragons i segurament si fem cantera, això al futur encara anirem a més. Per la qual jo totes aquestes iniciatives les celebro, m'agraden molt, la veritat. També ajuden a generar més cultura de futbol al país que la necessitem. Totalment, totalment. I expandeixen la marca Dragons, perquè aquests equips, si categories inferiors tal o qual, es mouran per tot arreu, hi haurà més xavals que... Hòstia, tio, té un col·lega que juga als Dragons, vaya a veure'l, jo que sé, el que sigui, no? Clar, no, i surt a la tele, tio. No, però sí, sí. Bueno, ara parlarem també d'això. Vull parlar del tema. Però clar, el Milancito diu que no, això no quadra, no, però és el de Reves. El que entenem, perquè, o sea, igual ha confundit el que deia al principi, però el que entenem és que seran jugadors de categories inferiors, perquè és la... I no és Dragons, per tant, no és Bart, sinó que és Dragons Academy, que tot i que són un braç dels Dragons, no és el mateix, no és la franquícia. Barcelona Academy és una altra història, encara que vinculada als Dragons. ¿Vale? De fet m'agradaria, intentarem portar a Bart, sobretot, ja no perquè es conte que volen fer, sinó perquè aquest projecte ens el va anunciar aquí, vam estar parlant i tal, però hem comentat alguna volta que no tenim ni puta idea de com està funcionant aquest projecte, si va avant, si n'hi ha xavals, perquè va prometre... Bueno, ens va comentar que volien fomentar l'estudi, que entrenaren, inclús poder promocionar-los per a que algú acabara... Capó? Perdona, que és que m'ha arribat un missatge important i contestat, però aquest teclat sona molt, disculpeu. Ah, pensava que era música, dic, no me jodas, cabrón. No, home, no, estava teclejant. Passa de mi. I m'és igual, no. Bueno, crec que sí, que tots tenim clar que és molt important que se fomente el futbol americà, perquè si no el fem de base, pues, que repetim mil voltes i que més torne de dies, més muntons i més jugadors jove que se puguen identificar els xavals per a que això... Una altra cosa. Bueno, una cosa, espera, ja que tens contactes amb les altres esferes de la franquícia, Dòria, i que vols portar el Bart, si us plau, comença a preguntar-li si la franquícia té previst organitzar algun tipus de desplaçament per seguidors a semifinals i a una hipotètica final, que és un tema que m'interessa molt. Perquè Klagenfurt està al cul del món, tio. I no és fàcil arribar-hi. O si faria alguna cosa alternativa al camp. Estaria bé preguntar-li, en cas de no viatjar, si farien alguna cosa a Reus. Li preguntem al Bart, a veure si vol parlar amb nosaltres uns minutets,
I que ens comenti sobre el tema de desplaçament, sobre com està veient la temporada, evidentment estarà content, i sobre tot aquest projecte, i així o bé ho gravem i ho pengem la pròxima setmana, o bé el que ens diga ho podem comentar la pròxima setmana i ja parlem de primera mà i us informem a tots. Una xicoteta polèmica de Twitter, que avui tinc ganes de tocar els ous. Una xicoteta polèmica d'aquestes que veig a Twitter avui, llegia per tema del Lichós, que estava molt molest, perquè la gent criticava la TV3, perquè la... Entonces, jo puc veure de dues maneres, evidentment, crec que quan la gent critica TV3 ni se critica a Lichós ni a Fargas. No. Perquè estan fent-ho bé i porten ahí fent-ho bé. Crec que se critica a no poder veure el teu equip quan tu vols veure'l i entenem el tema de les audiències i entenem tots els temes. Però, al ser una televisió catalana que en principi... Pública. Pública. Que tens que... I te suposa que tens que comentar l'esport català, anar-te'n a fer una cosa que no té un Getafe mata les canyes, pues realment són dos equips de l'entitat administrativa del Xavier i no ho acabo d'entendre. Però tant, aquesta polèmica per a mi és absurda perquè jo suposo que com a treballador s'haurà calfat el morro i s'haurà enfadat molt i tots ens podem enfadar, però crec que no va en ell. O sigui, no va per ell, va per la resta i tots entenem el que costa. De fet, el Fargas a nosaltres es va comentar la reducció de pressupost que n'hi havia a tota la secció d'esports de TV3 i lo difícil que era fer això, però la gent, evidentment, la gent vol veure el seu equip, la gent va estar en Twitter, sempre que, per favor, siga amb respecte, però que la gent demane i que critique la seva televisió, jo com dels meus impostos se suposa que no hi, perquè aquí tenim a punt, la gent pot criticar de que dels seus impostos li agradaria veure el seu. Per tant, no sé què opineu, però a mi me pareix un poc una eixida de... que no venia a compte. A mi em sembla que TV3 és una televisió pública i és una televisió pública catalana. Per tant, en quant als esports, jo penso que TV3 hauria d'apostar sempre que hi ha una dicotomia entre què emeto, això, sempre hauria d'apostar per l'esport català. Els Barcelona Dragons són un equip català. La Volta Ciclista Alemanya, no. Una altra cosa és que hi hagi temes contractuals, no ho sé. Sí, però suposo que n'hi haurà. Però com a mínim que s'expliqui. És a dir, el que no pot ser és que TV3 comenci el partit a les 5 en diferit, el talla a les 6 per posar un refrito de un refregit de no sé quin programa és que tenen gravat. No pot ser. O sigui, això, escolta, se'ls pixen a la boca i diuen que plou. I evidentment, els seguidors de Dragons, o molts seguidors de Dragons, estem mosquejats. Bueno, jo no, perquè sóc dels idiotes que va pagar el Game Pass. Sí, jo també sóc bastant idiota, Xavi. Que no m'afecta, no? Però, clar, aquí és... Televisió pública, que paguem entre tots, hauria de mirar per l'esport del país. Ja fa molt temps que TV3 no és una televisió que miri pel seu país. Fa molt temps. I que cada vegada mira més cap a l'entitat administrativa artificial anomenada Estat espanyol. TV3 a nivell d'infraestructura, o sigui, a nivell estructural, és un niu de dinosaures. Vull dir, sí. T'asseguro que els dragons els deuen importar una absoluta merda. Vull dir, clar, perquè ara la gent diu... Oh, però és que gent quan, que fan, saps? Vull dir, quan feien els Old Dragons, quan hi havia els Old Dragons els feien. Jo vull recordar que per veure un partit dels Old Dragons en directe s'havia de ser... Generalment es feia... En diferit i amb resums. Jo me'n recordo un partit de semifinals. Jo es veia a la madrugada. Un partit de semifinals que va coincidir amb un Barça espanyol de sòquer, que estic d'acord, un Barça espanyol de sòquer evidentment té infinitament més audiència. Però, hòstia, però un cop acaba el partit de sòquer, que el futbol americà començava, un cop havia acabat el partit de sòquer... tio, no em donis totes les entrevistes als entrenadors, als jugadors, al públic, al no sé bueno, què. Això... No fotem. Vull dir que TV3 fa 30 anys, o fa 20 anys, o fa 25 anys, feia el mateix que ara. El que passa és que l'època dels Old Dragons la tenim idealitzada en tots els aspectes. Ni els Old Dragons eren tan bons, ni TV3 donava tots els partits, ni anava tanta gent al camp, com es diu. Perquè ara es diu, no, a l'estadi anaven 50 persones. Sols miren... Per això jo te dic que Brady fa... Bueno, Brady justament l'home encara no ha parat, però
tu pots agarrar el prime d'un jugador i dir que este jugador sempre ha estat ahí, però haurà, el jugador haurà estat, haurà començat més baix i haurà acabat més baix. Tots recordem el Joe Montana de les millors èpoques, però no el que estava pitjor. Tots recordem a tots els jugadors mítics com sí, el Supreme. El que estava pitjor també, perquè el Joe Montana que estava pitjor va portar Kansas City Chiefs a una final de conferència que van perdre perquè va tenir una commoció cerebral contra els Bills, que després van perdre contra Washington Redskins, si no recordo malament, la Super Bowl. És a dir, el pitjor Joe Montana és millor que qualsevol cosa que hagueu vist, inclús aquest Tom Brady que diuen que és... Bé. Avui han anunciat que han llegit un altre cop número 1 de jugador absolut per la NFL 2022. Aquí, és que... Aquí, qui, Joe Montana? En Brady. En Brady ha acabat el rànquing número 1. És una mica off-topic, això, perquè no els dragons a sac, però vull dir... També tranquil. La sort és que no estem parlant d'una fístula de... Que avui, més o menys, estem portant una línia guai. Però ara bé, no? Sí que diria tres coses de TV3. Crec que, per una banda, podem estar contents de que com a mínim ens retransmeteixen el partit. I tant, i tant. I visto lo visto aquesta temporada, tenim la millor retransmissió de tota la EL. A més, són retransmissions de qualitat. De qualitat, sí. La persona que també van superbé. Fargas, aquests últims partits, que em sembla que es diu Rafa, perdó, no sé el cognom, crec que també ho ha fet bastant bé. El que sí que diria és que, a més, he vist una millora respecte a l'any passat. L'any passat va ser indignant. L'any passat me recordo que els Dragons es tallava la retransmissió, ho canviaven per qualsevol rucada, parlant clar. Aquest any sembla una miqueta més consistent, però estic d'acord amb vosaltres. O sigui, a veure, si no fem els Dragons, que sigui una altra cosa d'algun equip català o que tingui un interès que realment no sigui, doncs això, aquesta volta ciclista a Alemanya, que crec que ni els aficionats al ciclisme tampoc humillen tant, no? Es troba un punt, diguem, en el que tots puguem estar contents. Que jo també sí que crec, la tercera cosa que volia dir és que jo crec que algú els hauria d'explicar a la gent de TV3 la gallina d'ous d'or que s'estan perdent amb el tema del futbol. Perquè penseu, és estiu, 3 hores de partit, val? On tens gent enganxada a la televisió, sí, sí. Aprofita i fot cada 2x3 espais publicitaris. A més, tens un muntó de franges per fer publicitats. Les audiències que tens. I les audiències ja s'ha demostrat que no són ni siquiera similars a la gent que va al camp. Ahí, des del nostre punt de vista... No ho sabem. Són pitjors que la gent que va al camp. No ho sabem. Sí, no ho sabem, Dòria. Dòria, no ho sabem. No, però... Si no, l'únic que sabem és que el primer partit de la temporada passada van veure 30.000 persones. A partir d'aquí no tenim per... Partit... No, però... A nosaltres es van dir les audiències d'una persona. Ah, sí, ho sabem. Això ja... I són un mojón. Gràcies, a veure. Aquesta temporada eren un mojón. Però almenys, quan parlàvem amb aquesta persona, s'havien fet, no sé si tres partits, perquè va ser el tercer pitjor a casa. Un mojón. Entonces, sabeu quan capo que està a Twitch, sap com funciona Twitch, la televisió funciona similar, si tu tens més audiència, la publicitat te reporta més diners. Si tu tens més audiència, la publicitat te reporta menys diners. Punto. És una televisió pública. Ja, no, que això és una altra, ahí va jo. Un servici públic no té per què tindre beneficis. Un servici públic està parlant del servici públic. Punto. No vos podeu clavar en el ciclisme, perquè és el que em dona de minxar a mi, cabrons. Sí, amb la resta d'esports. Simplement el que volia comentar és que crec que no se pot atacar als aficionats per voler veure l'esport. Com estava dient per així el senyor Caliente, saber utilitzar RPP. Jo he entrat en aquesta polèmica, però la realitat és que jo, com no vinc a Catalunya, que estic a València... No, però, a veure... Jo sols puc veure per l'APP. A veure, però jo crec que el punt de lo de l'APP o tal, que sí, que si jo estic superagraït amb que ho donin i que sí que tots sabem utilitzar una aplicació per veure un partit i tal, si el punt no és aquest, el punt és que la possible feina de difusió superpositiva que podria fer un canal com Esport 3 emitint el partit en directe, no té res a veure amb que només els 300 friquis que volem veure el partit entrem a l'aplicació. Això és el que sap greu. El tema és que en obert la gent canviarà de canal, perquè jo recordo quan jo arribia al futbol americà, arribi perquè venia, connectava la tele, en aquell moment teníem TV3, i jo veia el futbol americà. Jo, aquí a València, connectava la tele per el matí, estàvem fent el programa aquests dels gossos i les ovelles i jo era superfan de la Coloma. I jo vivia aquí a València i anava pel carrer, guaita Coloma, guaita Coloma, i la gent me mirava i em deia, este és un normal que diu. I tot això, claro, és que això és en serio. I després, quan començàvem a sortir de festa, que ja tornàvem de festa
i anàvem tots a una casa a veure el puto gosset i era aquí en València érem superfans. Tot això al final, encara que siga, que arrastres a quatre yonquis, pues són quatre persones que no coneixen això ja estan mirant-ho. Claro. Val per a tots els esports. Si fomentes l'esport català, tindràs gent que veurà l'esport català. Si fomentes el futbol, veuran el futbol, però no fa falta que fomentes alguns altres esports. El ciclisme sí, per supost, però altres esports no falta que fomentes perquè ja està la gent mirant. Jo potser sóc una mica romàntic amb això, Dòria, però jo crec que potser ara costa una mica desencallar la situació amb els espectadors que som els Dragons, però crec que potser amb algun petit revolució, imaginem que guanyem la ELF aquest any, sortim més als mitjans de comunicació del país, potser podem trobar-nos un revulsiu i qui sap, potser la temporada que ve hi ha més gent aficionada. A poc a poc sento cada vegada més parlar dels Dragons i de gent que en teoria no tenia cap interès o diguem cap apropament al futbol. Així que crec que encara que estigui poc a poc ho aconseguirem. Sí, mira, no, tu tens que la premsa espanyola, tu ahir jo no llegis la premsa, perquè sóc antiprensa, perquè és una puta merda de manipulació, la premsa esportiva, bueno, l'altra també. Jo ahir vaig veure, estava amb un amic, vaig veure el diari i havia guanyat el Barça, perdoneu que parla de soccer, però per aquesta sort, havia guanyat el Barça 4-0, a, no sé contra qui jugava, amb un partidàs de Lewandowski, de puta mare. La setmana passada el Madrid guanyava 4-1 i, bueno, era el millor equip de la història, no sé què és quan. El Madrid juga després, més tard, i va quedar 2-3-1 contra l'Espanyol, però quasi perd, o quasi empata, i va ser un partit de merda, on apretant i no podien. Tu llitges avui la premsa i l'únic bo de la premsa d'avui és que les noies juguen un partit de futbol, guanyen la final i han eixit a portada, però la resta sols parla de la grandea del Madrid, que quin partit es va fer on quasi perd, i altres equips com el Barça, que no és un equip xicotet, que va fer un partidàs, apenes se'l nomena. És més, la notícia més gran del Barça que jo he vist avui al partit era que el president tenia un ull morat. O sigui, per tant, la gent no... Sí, sí, la notícia més gran, capo. La gent no pot saber del que no sap. I això ho transmetem a la política nacional. Quan tu saps el número de comptes de Pablo Iglesias, què me deixa el xalet, quantes piscines té, i de la resta de polítics, tu no saps quin xalet tenen, ni quina casa, ni qui s'ha costat, ni què tenen d'hipoteca, però com el que li interessa assenyalar, no vull parlar de política, però bueno, el polític que tu digues, el que t'assenyalen, saps tot d'ell, però el que no vol assenyalar-te no saps res d'ell, o sigui, això és el mateix. Si no parlen de Dragons, la gent no anirà a veure el Barcelona Dragons. I seguirem una comunitat molt tancada, de 300, 400, els que sigam, més la gent que arrastrem i seguirem tinguent una entrada en el camp de 1.000 i pico persones màxim. Com a xerrador de molts anys, una cosa que m'indignava bastant és que als mitjans esportius de l'estat, normalment quan sortia una notícia de l'NFL sempre era per el típic, saps? Vull dir, alguna cosa que no tenia res a veure amb l'esport. De Giselle, de algú de Las Vegas que ha atropellat algú, pues ha pegat un tir. No, sí, és brutal. Quan va l'anunci de la Super Bowl, no? I tot quan això. Tu saps de sobre que tens a Brady amb 6 anells i Brady ha eixit més voltes en el diari per lo que fa Giselle que per lo que fa ell. El Giselo, que el diuen al Brasil. Ho sabíeu, això? El Brady no saben què es diu Tom Brady. El diuen el Giselo, perquè és el marit de la Giselle. El Giselo. Això també està bé que passa. Ara us diré una cosa. A cada partit, des de l'Alè dels Dragons, el Ramon Reig envia un Twitter a cada diari esportiu de Catalunya. És a dir, l'esportiu, l'esport, el Mundo Deportivo, tots. I els hi recorda. I us recordo que ahir els Barcelona Dragons van jugar a Reus, és un equip català i va 6-0. ¿Vale? Encara no ha perdut. Mira, ahir vam perdre, però ja estem classificats per play-off. Sisplau, poseu-ho en les vostres notícies. I alguna vegada li han fet cas i alguna vegada no. Però jo estic, al principi, ningú ho feia. Des que el Ramon Reig i l'Alè dels Dragons van començar a pressionar, entre cometes, a les xarxes socials, els mitjans han començat a posar alguna cosa. Potser el que haurien de fer és pressionar de forma massiva tots els seguidors de futbol americà als mitjans esportius
perquè vinguin. Però clar, és, si el diari de Reus no ve, el diari de Reus envia un nano allà que l'envien a veure el partit, que faci quatre línies i s'ha acabat el problema. El això, propi diari de Reus. Això aquí a València, d'enviar un nano que se faci quatre línies, és una altra història. Sí, ja, no, he dit línies, no ratlles. No sé si a la millora que tenim que fer és que Bar convide als subnormals de Borja Escalona que vinga allà al partit i vindran els mitjans. Perquè bàsicament avui en dia se mereix a tot. El que més el seu normal fa, més el seguim. Senyors, ja tinc el sopar així. Així que... Ara va estàvem esperant això, oi, Daria, realment. Ara va dir-vos, de veritat vos dic que m'ha agradat molt la tertúlia d'avui. No heu seguit el guió que jo us he passat al principi del programa, com jo, sempre. A mi no, ningú m'ha passat res, eh? Jo he vingut aquí de fer... És que no n'hi ha, és una conya. Capo, que ja... Això és freestyle, ja, capo. I ara és freestyle. Necessito sopar. És freestyle. Home, és que este home, el teniu així, jo que sí que es dic que el seguís al seu canal, porta 30.000 hores de stream aquesta setmana. Sí. No sabeu l'honor que és que avui hagi estat així, perquè està l'home rebentat i no sé si aquesta nit tindrà més... No, ja estic. Jo fins al cap de setmana que ve o l'altre no torno a fer un streaming de 7 hores, eh? Ja n'he tingut suficient. Bueno, senyors, alguna coseta més per despedir-se? Dic que ha estat un plaer. M'ha agradat molt estar amb vosaltres, companys. I vaja, moltes gràcies per la meva convida. I que la gent vagi a Reus, sisplau, encara que no ens hi juguem res, encara que juguem amb l'equip B. L'equip B de la ELF sempre tindrà més nivell que qualsevol altra cosa que es pot veure en futbol americà a Europa, no? I val la pena. I si no veniu aquesta setmana a Reus, ja no podreu veure els Dragons en directe, com a mínim, fins al juny de l'any que ve. O sigui que... I el del camp no té preu, no és el mateix... No té a veure. I el xaval que porten de DJ és especialment bo, el cabró punxa bé. El de la Power Party? Sí, li fot canya, el tio. I és molt variat i a part de la de Quevedo, fica altres. No, i s'ha punxat, el tio. No, clar, sí, per això. Tècnicament punxa bé, va. Senyors, si s'heu quedat en ganes de més dragons... avui ja està penjat el segon capítol de... Espereu, que algú pregunta que per anar a Reus on s'agafen els tíquets del bus. Ho sento, és una pregunta que hem de contestar. Sí. El Xavier, que és el responsable, no ho era. Com que vaig fallar perquè estava vacances la setmana que ve, no sé si encara ho seré. Però ho pots agafar per la pàgina web, que em sembla que la tenen en manteniment, i no es pot fer, o el pots agafar directament a la porta de l'autobús. Si jo sóc a l'encarregat... No, però la web no està en manteniment, eh? La botiga. Sí. Vale, doncs, o per internet, a la botiga dels Dragons, o a la mateixa porta del bus i me les pagues a mi mateix. Mira, espera un moment, que no se'n vagi. Que deixo, si no teniu capat, deixo el link a Twitch de les entrades i així ja no hi ha problema. Sí, vale. I si no, Sergi, recorda que les pots comprar les entrades, no, el tíquet del bus, el pots comprar a la mateixa porta del bus. Vens a mi, em dones 9 euros i pots pujar tranquil·lament. Aquí tens el link. Que te'n donen 10, no per mi. Bueno, ara sí, i no vaig a tornar a dir senyors. Ens veiem la pròxima setmana. M'ho he passat molt bé. La setmana que ve segur que venim així a parlar d'una victòria al programa 41. Adéu, senyors. Adéu. Macaris. Dragons Attack, el podcast que parla dels dragons per la millor de les aficions. Segueix-nos a Twitter a @DragonsAttack i no et deixis els nostres germans de NFL Attack, els trobaràs a @NFL Attack.